Bon dia. A mi em toca presentar les bones pràctiques que us explicarà la Mònica López, que és una tècnica del centre de normalització, bueno, treballa en el Centre de Normalització Lingüística de Tarragona i també en el de Miquel Ventura de Reus. És llicenciada en Filologia Catalana i també en grau en Variacionisme Lingüístic. La Mònica és també tècnica del Servei Lingüístic de la Universitat Rovira Virgili i, tal com us he comentat, doncs, treballa en aquests dos centres com a tècnica lingüística, com tots nosaltres. Ell ens diu que és una persona que li interessa molt la didàctica de la llengua i que sempre, i sobretot aquests últims anys, també li interessa l'aprofitament de les noves tecnologies. Per tant, el que ella ha fet i ha treballat, i ara ens explicarà, és material, per una banda, d'autoaprenentatge i en altres casos també material guiat per professors, però que està pensat perquè l'alumne pugui treballar fora de l'aula i aconseguir, doncs, repassar o bé aprofundir en temes de llengua. Us deixo amb ella. Bé, doncs, bon dia a tothom i d'entrada gràcies, Pilar, per aquesta presentació i gràcies a tots vosaltres per donar-me l'oportunitat de parlar sobre aquest tema que considero que en unes jornades de llengua del segle XXI hi havia de ser. Com podeu veure, el projecte que nosaltres presentem és el projecte Disseny d'activitats autocorrectives en entorn Moodle, una manera de seguir treballant continguts fora de l'aula. Aquest projecte no va sorgir a l'atzar. Des del Centre de Normalització Lingüística de Tarragona el vam dissenyar arran d'un encàrrec de treball. Hi va haver una institució que ens va proposar que féssim un curs de nivell D, a nivell superior, de 90 hores, 60 de les quals havien de ser presencials i les 30 restants a distància. Aleshores vam estar pensant què és el que nosaltres podíem utilitzar per tal de fer un seguiment exhaustiu d'aquestes 30 hores que l'alumne treballaria a distància i per lliure des de casa. La idea la vam tenir clara, utilitzarem el Moodle. Per què? Els motius pels quals vam escollir el Moodle es poden resumir fàcilment. D'entrada, perquè és una plataforma popular en molts contextos educatius, en instituts, en universitats, el Parla.cat, l'Aula Mestra, no deixen de ser plataformes Moodle. També perquè ens van assegurar des de la institució que aquests alumnes que nosaltres tindríem estaven acostumats al maneig de l'entorn Moodle, ja havien realitzat altres cursos d'altres continguts utilitzant aquest entorn, però evidentment també el motiu més de pes que ens va fer escollir l'entorn Moodle és les funcionalitats de l'entorn. Jo considero que tots els que sou aquí presents deveu conèixer una mica què és això de l'entorn Moodle, però si algú em demanés una definició ràpida de què és el Moodle, diria que el Moodle és un engranatge. Aquesta imatge que teniu aquí en la diapositiva és molt clara. És un engranatge en què el professor i els alumnes treballen independentment, però alhora d'una manera complementària. I com s'aconsegueix això? Doncs s'aconsegueix perquè el Moodle té tota una sèrie d'eines i funcionalitats que, d'una banda, fomenten la interacció, encara que no sigui simultània, és a dir, no cal que estiguem els dos connectats en el mateix moment, però alhora també potencia que l'alumne faci un treball individual. Després ja parlarem que aquest treball individual pot ser tan individual com grupal. Aquí que nosaltres, diguem-ne, som els grans defensors del treball en grup i del, diguem-ne, el treball per tasques, doncs potser a través del Moodle descobrirem que aquestes tasques no cal que es duguin a terme només a l'aula, sinó que les podem transportar més enllà. Bé, les funcionalitats que el Moodle té per al professor, ja us dic d'entrada que el Moodle per al professor és, diguem-ne, un context bastant llépol, no? Doncs les funcionalitats que el Moodle té per al professor és que ens permet crear itineraris d'aprenentatge adaptats al nivell dels nostres estudiants o adaptats al nivell de cadascun dels nostres grups. Nosaltres podem adaptar els continguts, podem realitzar-hi activitats de reforç, activitats complementàries, activitats d'ampliació, per què no? I a més, permet al professor fer un seguiment exhaustiu i minuciós del treball de l'alumne fora de l'aula. Podem ser molt conscients. Penseu que el professor dins de l'entorn Moodle, igual que passa per exemple en el Parla.cat, és com un déu ex machina i pot controlar perfectament en cada moment què és el que està fent l'alumne, quant de temps tarda a fer una activitat, quina nota la fa, quantes vegades ha intentat fer-la, etc, etc. Vull dir, és un gran, diguem-ne, en aquest sentit, invent. Per a l'alumne, l'entorn Moodle també és atractiu.
D'entrada, és atractiu per una qüestió que ell no n'és prou conscient, i és que totes les tasques que està realitzant dins de l'entorn Moodle són tasques d'expressió escrita. Una tasca d'expressió escrita que l'alumne considera que és més atractiva. Per què? Perquè diu noves tecnologies, eines, entre cometes, més modernes, doncs per tant és més divertit. Tot i així, l'alumne, diguem-ne, també considera que aquestes tasques són amenes perquè troba un ventall de tasques molt diverses. Després en veurem algunes. A més, a partir d'aquestes tasques, l'alumne el que pot fer és un seguiment fidel de la seva progressió i fer-se una autoavaluació o una autocrítica, de vegades. Però a part, també el Moodle permet que l'alumne tingui una idea, que és una mica una fal·làcia, que és que ell considera que gràcies a aquest entorn virtual té un contacte constant amb el docent i amb la resta de companys. El Moodle és, diguem-ne, com un supermercat obert les 24 hores del dia. L'alumne s'hi pot connectar quan vulgui i deixar allà els seus dubtes, les seves preguntes, i bé, el docent quan s'hi connectarà doncs ja anirà fent el seguiment corresponent. Però ell es pensa això, 24 hores al meu servei. Si parlem dels recursos i eines de docència que té el Moodle, aquí he intentat en aquest quadre escollir com a mínim aquells que nosaltres vam utilitzar més en la creació d'aquestes 30 hores de formació del nivell D. Podeu veure que tenim recursos per oferir més informació a l'estudiant, activitats d'execució tant individual com grupal, eines per a la comunicació i eines per al seguiment i l'avaluació. N'hi ha d'altres, però nosaltres hem destacat aquelles que ens van ser més pràctiques. Si comencem pels recursos que diguem-ne, podem oferir a l'estudiant per tal que ell rebi més informació, les primeres, o el primer que tenim, són les pàgines de text. La pàgina de text no és res més que una evolució dels blogs, podríem dir, o de les pàgines web. El que passa que diem el blog, la pàgina web, tots sabem que la majoria de vegades el tenim públic, diem-ho així, i pot accedir, ja va bé per fer difusió dels nostres cursos, però de vegades ens interessa que l'alumne només rebi una part d'informació o que només els nostres alumnes siguin els privilegiats en rebre aquella part d'informació. Aleshores, dins de l'entorn Moodle, nosaltres, diem-ne, podem fer això, crear aquestes pàgines en què oferim informació, continguts teòrics, esquemes, etc., que creiem que són útils. Una de les variants que nosaltres vam fer de pàgina de text és la creació del diari de l'aula. El diari de l'aula per nosaltres era una eina en què l'alumne podia fer un seguiment fidel tant del que s'havia treballat a l'aula com d'allò que ell havia de treballar a casa entre setmana i setmana. Les sessions eren un dia a la setmana i aleshores entre sessió i sessió nosaltres els marcàvem, bé, entre cometes, els deures i d'altra banda una sèrie d'itineraris que podríeu trobar o podreu trobar dins de l'entorn Moodle. A part d'això, el Moodle, un altre dels recursos que ens permet és enllaçar pàgines. Internet és un món que, com tots sabeu, ens ofereix múltiples possibilitats que podem aplicar a l'aula. Problema, si a l'alumne li passem un ventall de pàgines i li diem busca't la vida, per dir-ho així, se'ns atabala. Aleshores, gràcies al Moodle, nosaltres podem fer una selecció. Una selecció que la podem ordenar, que a més la podem establir d'una manera jeràrquica i els podem anar guiant, fins i tot de manera individual. Podem dir que aquestes tasques són recomanades per tu i tu, i aquestes per tu i tu. Per tant, realment, ja dic, ens permet, diguem-ne, seleccionar i triar, ja dic, d'una manera molt funcional per al docent, però també per l'alumne. Un altre dels recursos que ens possibilita l'entorn Moodle és la possibilitat d'adjuntar-hi documents que nosaltres hem creat. Durant molt de temps hem funcionat amb les fotocòpies que donàvem a l'aula, però tots sabem els inconvenients que això comporta. Aleshores, en aquest magatzem, diem-li així, que és l'entorn Moodle, hi podem nosaltres adjuntar totes aquelles fotocòpies, aquells documents que creiem que són essencials tant dins de l'aula com bé fora de l'aula. Això permet que l'alumne les tingui allí disponibles, les pugui descarregar quan vulgui, una, dues, cinc vegades. A part, entre aquí el que podríem fer també és garantir una mica la privacitat, és a dir, allò que dèiem, fer que aquests documents siguin d'ús mitjanament exclusiu per als nostres alumnes. Evidentment, un cop impreses, tothom les pot fotocopiar, però bé, això també ho passa amb les fotocòpies que podem donar a l'aula. D'altra banda, també tenim això que dèiem, les activitats d'execució individual o grupal. D'aquí destacaria que hi ha els qüestionaris autocorrectius i les tasques per adjuntar documents que són individuals i les wikis i els glossaris que són més col·lectius. Evidentment també es podrien convertir en individuals, però l'objectiu en què nosaltres el vam pensar és més aviat grupal.
Aleshores, els qüestionaris autocorrectius són les tasques, ja ho diu el seu propi nom, autocorrectives per excel·lència. És a dir, tenen diversos formats, jo aquí n'he posat dos exemples, però de formats en tindríem diversos. En veieu un que és un qüestionari de resposta breu, un altre que, per exemple, és un qüestionari d'opció múltiple, però tot i així, ja dic, de tipologies de qüestionaris en tenim moltíssims. Tenim les preguntes de veritat o fals, que, per exemple, en nivells, doncs no sé, en intermedi, per exemple, o en suficiència ens podríem permetre treballar tasques de comprensió oral o escrita, preguntes de relacionar, buscar sinònims, el mot amb la seva definició. Les preguntes tipus close, que això és molt popular, sobretot els que pugueu conèixer l'entorn del hot potatoes, que ens permet una mica inserir la gramàtica i el lèxic dins del text. És a dir, treballar tot això des d'un punt de vista més textual. I finalment també ens ofereix la possibilitat de fer preguntes de resposta oberta, tot i que aquestes la veritat és que no són gaire útils a l'aula, si no és que vulguem fer una enquesta, perquè és clar, aquí l'alumne ens pot contestar el que doncs, amb ell li sembli. D'aquests, com podeu veure, els 5 primers tipus de qüestionari són autocorrectius. Això vol dir menys feina per al professor, perquè és clar, la màquina les corregeix automàticament, però és que a més, l'alumne rep una retroacció immediata després d'haver acabat el qüestionari i que li permet saber quina és la seva veritable progressió. I per tant és una mica això que dèiem, fomentar l'autoavaluació i fins i tot l'autocrítica si convé. Bé, aquí el que podreu veure és uns quants exemples d'aquests qüestionaris que nosaltres vam crear. No oblideu que el contingut que treballàvem era d'un nivell D, per tant tots tingueu idea una mica de quin és l'itinerari que en aquests moments segueix en un nivell D. Aleshores, bé, doncs en el cas dels qüestionaris de resposta múltiple teníem desplegables amb opcions, la possibilitat de seleccionar ens permetia fer exercicis més gramaticals, exercicis més de lèxic. També després teníem els de resposta breu, l'alumne havia d'escriure la seva resposta. El problema potser, o la dificultat que comporten els de resposta breu, és que exigeixen a l'alumne que sigui molt precís i molt minuciós. Deixar-se un espai, deixar-se un accent és un problema. És clar, aleshores, a certs nivells, els qüestionaris de resposta breu poden ser problemàtics. Però bé, en un nivell D ja no hauria de passar això. Evidentment, els qüestionaris de resposta breu i en altres tipus de qüestionaris, la retroacció després de la correcció és molt completa i molt útil, ja ho dic, per al docent. Per què? Perquè el docent pot saber quan va fer el qüestionari l'alumne i quant de temps va tardar en fer el qüestionari. Fins i tot ens podem plantejar de limitar el temps amb què volem que treballi l'alumne. Aquest qüestionari l'hauries de fer en 5 minuts. Si tardes més de 5 minuts, vol dir que alguna cosa falla. Després, evidentment, ens dona la puntuació, ens ofereix un comentari segons la puntuació, evidentment ja sabem que els comentaris han d'intentar ser allò positius per a tal d'engrescar els alumnes i motivar-los a continuar, la correcció, amb aquests colors que ens marquen doncs bé, el verd famós, verd correcte, vermell incorrecte, i després, per altra banda, una retroacció en què podem veure la solució dels errors que hem comès. Això pot ser, ja dic, molt útil per l'estudiant, perquè si vol intentar de nou aquest qüestionari una segona, tercera, quarta vegada, doncs bé, pot veure si aquest contingut el té assimilat, diguem-ho així. Altres tipus de qüestionaris, és que en podríem veure moltíssims, però bé, seguiré. Un altre dels qüestionaris que us havia destacat i que considero que és útil, sobretot per treballar el text, són els tipus close. Els tipus close, que tant poden ser d'opció múltiple com de completar espais en blanc, ens permeten això d'inserir determinades seqüències dins d'un text i que l'alumne hagi de treballar amb el text complet. Aleshores, he dit que això és útil, és pràctic en les idees, diguem-ne, que avui en dia nosaltres treballem. Les utilitats que els qüestionaris tenen per l'alumne, com hem comentat abans, és que agrupen un seguit de preguntes que nosaltres marquem, sigui per contingut o bé no, com preguntes diverses sobre diversos temes per veure en quins aspectes pot fallar més o menys. Li ofereixen aquesta retroacció immediata, que com hem dit abans fomenta l'autoavaluació, però pel professor, allò que us deia, permeten un seguiment exhaustiu de les seves respostes i fins i tot arribar a saber en quina resposta han fallat més i intentar buscar els perquès.
Les wikis és una de les altres activitats que podem promoure i crec que és una encara de les més desconegudes, però és les més fantàstiques. Per què? Perquè la wiki permet que l'estudiant o els nostres estudiants segueixin treballant d'una manera col·lectiva fora de l'aula. Permet sobretot la creació de textos, l'elaboració de textos, però en grup. Aleshores, jo aquí us he posat una mostra, diguem-ne, d'una possible tasca d'expressió escrita, on hi veiem la proposta de la tasca, veiem l'enunciat de la tasca, veiem una mica les instruccions d'ús per si l'alumne se'ns ha perdut, i després el desenvolupament de la tasca. A partir de la història, no sé si es veu gaire bé, però aquí hi ha un apartat història, jo puc rescatar cada alumne quan hi ha entrat i què és el que ha fet en cada una de les seves intervencions. A part d'això, també li puc demanar a l'alumne que treballi amb diferents colors i així vaig veient les diferents propostes. Bé, passant una miqueta més endavant, podríem dir que doncs, les wikis són eines col·laboratives que faciliten les tasques d'escriptura col·lectiva i que fomenten el debat que després nosaltres també podem potenciar a través dels fòrums. Bé, les tasques per adjuntar documents, que és una altra de les possibilitats, les explicaré una mica per sobre perquè tots mitjanament les coneixeu, adjuntar un document tipus en un correu electrònic, però sí que us diré o us anunciaré que van molt bé per treballar l'expressió oral fora de l'aula. Són molt pràctiques. Els glossaris. Els glossaris és una de les altres tasques que tenim o d'activitats que tenim que permeten que els alumnes creïn els seus diccionaris particulars o individuals. Que a més aquests diccionaris després els podem utilitzar a l'aula, els poden imprimir fins i tot i diguem-ne podem focalitzar-lo o bé per a determinades àrees temàtiques, camps semàntics, etc. El professor a més pot fer pot qualificar cadascuna de les entrades i per tant pot verificar que realment l'entrada del glossari sigui l'adequada. A part de les activitats, com deia, el Moodle té eines de comunicació. Directament parlaré dels fòrums. Els fòrums és potser l'eina de comunicació per excel·lència, però que no només fomenta el debat, ni no només permet que interaccionin entre ells, sinó que el fòrum té una utilitat molt bona, que és l'hora de resoldre dubtes. A l'aula, quan estem presencialment, si l'alumne té un dubte, un alumne X ens pregunta, automàticament donem l'explicació i aquella explicació és útil a tots els membres de la classe. En el fòrum això passa exactament el mateix per un entorn virtual. Quan jo dono una resposta, qualsevol dels altres membres que participen en l'entorn Moodle poden accedir a aquella resposta en qualsevol moment, diguem-ho així. No cal, per exemple, un correu electrònic, potser hauríem d'anar més individualment. Els fòrums, evidentment, és això que us deia, permeten oferir atenció personalitzada, però alhora agiliten la transmissió d'informació a tots els membres del grup. A més, a part d'això, els fòrums també es poden qualificar. Això és una bona manera de fomentar que els nostres estudiants hi participin d'una manera activa i prenguin consciència d'allò que escriuen i tinguin cura de com ho fan. Allò que us deia, l'entorn Moodle és un aparador, ells en són conscients d'això. Finalment, també, l'entorn Moodle el que té és eines per al seguiment i l'avaluació. Aquí sí que no m'hi detindré gaire, perquè tots els que sigueu usuaris del Parla.cat o de l'Aula Mestra coneixereu el que és el registre de tasques fetes per l'alumne, el registre de qualificacions, on l'alumne i alhora el professor pot fer un seguiment exhaustiu i de la seva progressió i allò que us deia, trobar els punts febles i els punts forts de cadascun dels nostres alumnes i saber que és el que després a l'aula hem de remarcar o enfatitzar més. Bé, aquí havia posat un parell d'exemples, però bé, els passo. Bé, com a conclusió final, us diria, d'entrada us animaria a treballar amb l'entorn Moodle, sigui amb un entorn Moodle tancat, com vam fer nosaltres, o sigui a través de l'aula mestra. Per què? Perquè ens permet activitats molt diverses. Allò que us deia, l'alumne les considera més amenes, fomentem un aprenentatge col·laboratiu, molt, molt important, els alumnes aprenen a ser una mica més solidaris entre ells, més enllà, ja us dic, de les parets de l'aula, consideren que tenen un assessorament de la professora gairebé constant i prenen molta més consciència de la seva progressió i la seva evolució. Evidentment, tot això garanteix que el nostre aprenent se senti satisfet. I esclar, no hem d'oblidar
que la satisfacció del nostre aprenent va lligada a la satisfacció del docent. Si veiem que tenim uns aprenents que més o menys van progressant, potser no assoleixen el nivell que nosaltres els exigim, però veiem que van aprenent alguna cosa i que van sabent-se guiar pel camí, doncs nosaltres veiem que realment el nostre procés d'ensenyament doncs funciona. Per tant, ja us dic, sobretot aquesta idea, la satisfacció de l'aprenent va lligada a la satisfacció del docent. Moltes gràcies per la vostra atenció.